A principis del segle passat, l'any 1924, la nostra costa mediterrània patí una forta terralada. Dir-vos que el vent terral bufa de terra a mar i que és un vent molt fort. La terralada augmenta encara més aquesta força. Aquesta terralada la van patir molts pescadors del Maresme, que aquell matí del 20 de desembre de 1924 feinejaven a la mar, sobretot els sardinalers i els palangroners. Molts es varen salvar, però molts altres varen morir ofegats. A Canet de Mar, una família d'antics pescadors, els de Campeix, es salvaren de la terralada. D'aleshores ençà, cada dia el 20 de desembre no surten a la mar. Sortien de Canet a Punta d'Alba i tota la família a peu anava fins a l'ermita del Remei i allí es trobaven amb pescadors de caldetes i de llavaneres. Després de fer l'acte d'agraïment feien una arrossada i més tard tornaven a les seves llars. És la ràdio que m'està trucant. Amb els anys, els avis de Canet, els oncles, la gent gran es van posar malalts i aleshores, en vez de pujar a la Mare de Déu de la Misericòrdia, del Remei, s'arribaven fins a l'altra Mare de Déu, la Mare de Déu de la Misericòrdia. En diades com avui també venen al Remei familiars d'aquells pescadors, seguint d'aquesta manera el que van iniciar els besavis. I també ho fan famílies de Caldes d'Estrac i de Llavaneres. Les dues Mares de Déu, la del Remei i la de la Misericòrdia, ens contemplen aplegats en aquesta esplanada envoltada, ja ho veieu, d'arbres, de flors, de plantes oloroses i al fons, com a mar incomparable, el verd blau de la mar. Si ambdues obrissin els braços, es podrien donar les mans de tan a prop que estan totes dues. I una d'elles, aquest any, n'ha fet 50, que fou anomenada patrona de tota la comarca del Maresme. I d'aquí pocs dies, 2 setmanes i escaig, farà 5 anys, el dia de Sant Martí, que el gran poeta de Roda de Ter, en Miquel Martí Pou, entregava la seva ànima als braços de la Mare de Déu. Aquest poeta, fa 25 anys, va escriure una oració pregària dedicada a la Mare de Déu de la Misericòrdia, que ara us llegirem. De ben segur que si la voleu escoltar, la podríem adaptar a la Mare de Déu que ens vetlla a tots aquest matí a l'esplanada del Remei. La va escriure el 30 d'agost de 1982. Diu així: quasi pregària a la Mare de Déu de la Misericòrdia, patrona de Canet de Mar i de tot el Maresme. De lluny estant i en veu de boira et parlo. No t'he vist mai però et conec, Madonna, pel que m'han dit la gent que de tu parla, amb veu de sal i amb la mirada encesa. Et sé vetllant aquest Maresme de claredats insòlites i extremes, almenys per mi que soc de terra endintre, des del pujol en què s'alça la casa que amb remoreig de veles i de somnis acull tothom i és una mà oberta. Sé que tens blava i blanca la mirada com el vestit que portes cada dia i que entorn teu la gent feineja i canta i estima i creix. Alguns amb tu per guia, d'altres distants però respectuosos. Jo sóc d'aquests i prou que ho saps, Madonna, però em commou l'esclat que propicies i vull unir la meva veu a aquelles que cantaran el teu aniversari i unir també el meu prec al de tants d'altres, per més estrany i sorprenent que sigui. Madonna, fes, si pots, que siguem sempre profundament fidels al nostre origen, perquè cap vent no desarreli l'arbre d'aquest orgull fecund i necessari. Tal com el mar, que sempre recomença,
inscriu damunt la pell de tots nosaltres aquell neguit que ens manté sempre alerta contra el malastre